la reflexió que vam fer va ser no tenim un producte per poder finançar a particulars que necessiten finançament per fer unes obres en una urbanització. El que sí que podem fer és finançar els ajuntaments. Això, així d'entrada, com a preàmbul una mica per contextualitzar la meva presentació. Per tant, el que us explicaré serà bàsicament l'ICF, qui som, què fem, què oferim a empreses, a ajuntaments, a entitats, fundacions, etc. És a dir, què oferim i com us podem ajudar, sobretot en el marc d'aquest grup de treball i per regularitzar i avançar en obres d'urbanitzacions. Com vosaltres podeu ajudar en les persones que han de fer aquestes obres. L'Institut Català de Finances. L'ICF és diguem-ne que és com un banc públic de desenvolupament econòmic. Diem que som banca pública de promoció. I això què vol dir? Doncs que nosaltres financem, som públics, per tant, la nostra finalitat no és lucre, sinó ser complementaris al sector financer privat. Finançant què? Finançant principalment inversions. Per què? Perquè el nostre producte principal és el préstec. Nosaltres, a diferència d'un banc comercial, perquè entengueu el context, no tenim dipòsits de clients. Els nostres clients són principalment empreses, ajuntaments, etc., que fan inversions. És a dir, no donem crèdit a particular. L'únic que estem fent a particular és una novetat d'aquest any i de manera excepcional són uns crèdits d'emancipació, que si algú té algun dubte o vol que em parli al final en puc parlar, però que no és l'objecte d'aquesta secció, que és per facilitar compra d'habitatge social a joves. Però és l'únic que estem fent a nivell de particulars. Per tant, el nostre focus és promoure activitat econòmica, promoure inversió a Catalunya, perquè som un banc públic participat per la Generalitat de Catalunya, per tant, té que ser alguna cosa que porti Catalunya, i diem en moments importants en el sentit que no estem en el dia a dia de les empreses o dels ajuntaments. Quan s'ha de finançar una inversió, ho financem. El valor afegit, a diferència d'un banc, que diem nosaltres, és el llarg termini. Per una banda, el llarg termini per facilitar l'evolució d'aquest préstec. I d'altra banda, també és cert que nosaltres som petitets, comparat amb el que és el sector financer privat, però sí que el que fem és col·laborar amb altres parts, és a dir, entitats europees, com el Banc Europeu d'Inversions, el Banc del Consell d'Europa, el Fons Europeu d'Inversions, ens aporten recursos o ens aporten suport de garantia per facilitar l'aprovació de determinats finançaments que potser no tenen aquestes garanties o per poder traslladar aquest baix cost dels recursos cap a les empreses. Què més tenim com a diferent? Ser una entitat propera a la Generalitat, participada per la Generalitat, arribem a acords de col·laboració amb la Direcció General de Turisme, amb Indústria, amb Cultura, amb Economia Social, etc. Per treure productes o línies de finançament on l'ICF estudia el crèdit i la viabilitat econòmica del finançament d'aquell projecte i el departament, en aquest cas de la Generalitat, diu, ostres, si estàs incentivant una política concreta, jo puc aportar un ajut. Un exemple evident que és novetat ara són les línies de finançament per habitatge social. Que la banca no finança? La banca finança sobretot promoció d'habitatge, privada, que es construeix per vendre, que llavors fan hipoteques, que junt aquestes hipoteques hi vinculen tot de productes bancaris. L'ICF és diferent. L'ICF finança el que és qualificat HPO i ho finança en col·laboració amb l'Agència de l'Habitatge, que porta una bonificació en el tipus d'interès, etc. I fa l'elegibilitat d'aquests projectes. Diu, sí, això és un bon projecte, qualificat, li dono uns ajuts, etc. Tot això. Per tant, banca pública de promoció per impulsar projectes que siguin transformadors. A mig i llarg termini, el nostre crèdit va entre 5 i 30 anys, segons finalitat, per proporcionar més anys per al retorn del deute i ser una mica al costat de les empreses al llarg del cicle econòmic. Jo sempre explico que nosaltres no entrem quan la banca privada no entra, que això a vegades és un discurs que s'ha creat. Això no vol dir que no tinguem un rol anticíclic i que en moments de sequera, en moments de crisi Covid, l'ICF ha fet molta més activitat perquè té aquest rol anticíclic. Però, certament, el nostre rol és
impulsar activitat econòmica Pot ser, amb aportació social. Algú té un micro obert? Vale. Pla especial. Sí, podeu silenciar-ho, sisplau. I si no, ho intento jo, Lourdes. Tira. Vale, molt bé. Vale, doncs, bueno, aquest és el nostre rol. Què més? Què més us puc explicar? Nosaltres fem, bàsicament, préstecs, també fem avals, complementant l'activitat que fa Avalis de Catalunya, com a societat de garantia recíproca especialitzada en fer avals, i tenim també una unitat de capital risc. Si algú té interès en que entrem amb el tema capital risc, doncs si us sembla, en una sessió a banda ja ho faríem. Què més? Què més us puc explicar? Financem tota mena de projectes d'inversió, com us deia, tota mena d'empreses o entitats, i al voltant del 50% de la nostra activitat és d'impacte social. És a dir, projectes socials, projectes sostenibles. Això què vol dir? Igual que us he parlat d'habitatge social, doncs, per exemple, en projectes d'economia verda, tot allò que generi eficiència energètica, que, per exemple, en tema d'urbanitzacions, doncs poden haver-hi projectes d'un canvi un enllumenat més eficient, etc. O podeu tenir els ajuntaments, aquí nosaltres oferim també llarg termini i bones condicions. En el marc d'aquest projecte de les UDUs, dèiem, i què podem fer? I què pot oferir l'ICF? Jo deia, l'ICF el que pot oferir és un finançament als ajuntaments dins d'una línia de finançament que es diu ICF Crèdit, que és la línia general per finançar inversions. Aquí no tenim cap suport de garantia dels fons europeus d'inversions, ni tenim cap bonificació de tipus de la Generalitat. És una línia per finançar inversions a mig i llarg termini. I podem fer crèdits. Ajuntaments, amb quines condicions? Doncs prudència financera. Els ajuntaments esteu subjectes a prudència, per tant, en funció de termini i condicions es faria el càlcul. I que vosaltres, amb aquests recursos, pugueu agafar i pugueu fer crèdit en les persones d'aquestes urbanitzacions perquè facin les obres que hagin de fer i puguin pagar-ho en 10 anys, suposem. I vosaltres heu de vetllar perquè aquesta obra es faci, perquè paguin les quotes corresponents que han de pagar i que amb aquests ingressos d'aquestes quotes pugueu tornar el crèdit a l'ICF. Si aquestes persones no paguen aquestes quotes, entenc que els haureu d'executar la finca i us haureu de quedar amb aquella parcel·la, per dir alguna cosa, que almenys perdrà alguna cosa, i vosaltres, amb el vostre estalvi corrent, podreu anar repagant el préstec. Però, evidentment, doncs, aquí nosaltres l'únic que podem fer és assumir un risc ajuntament. I aquest és una mica el missatge que volia traslladar-vos. A partir d'aquí, jo deia, potser l'Ajuntament, no sé, té unes obres per fer d'eficiència energètica, que res tenen a veure amb aquest projecte de la urbanització, que això pensava finançar-ho amb recursos, amb estalvi corrent, amb recursos que tenia o estalviats, i decideix que vol que li financem aquesta inversió amb eficiència energètica i, en canvi, doncs, amb els recursos que té, ja executarà aquest programa amb les urbanitzacions. Doncs nosaltres podem finançar inversió ja feta fins a màxim 12 mesos abans. És a dir, tot allò que hagueu executat per dir alguna cosa aquest 2025 seríem a temps de finançar-ho, com a mínim amb la línia general d'inversions. Sigui d'urbanitzacions o no sigui d'urbanitzacions, inversions que s'hagin fet. I llavors, què més us puc dir? Com funciona l'ICF, En el cas que alguna entitat hi estigui interessada en tot això, què podem fer? Jo que sabíeu, com a responsable de promoció comercial, més enllà d'explicar qui som i què fem, participant en diferents foros, també tinc interlocució amb departaments de la Generalitat per aquests productes que tenim conjunts, aquestes línies de col·laboració, i tinc també suport als delegats comercials, que hi ha unes 18 persones dins de l'àrea comercial que estan arreu del territori, ni a Lleida, ni a Girona, ni a Tarragona, ni a Barcelona. Tot l'equip de Barcelona Ciutat i Barcelona Província estan ubicats aquí a la seu de l'ICF, que estem aquí a Barcelona, però després els 3 de Lleida estan a Lleida, o els 3 de Tarragona estan a Tarragona, Terres de l'Ebre, etc. I els delegats comercials són els que acompanyen a l'empresa o entitat a tramitar una operació de finançament. Per què? Perquè de cop, és a dir, avui tot és online, però cada web és una mica un món, Llavors és que em diu, la web és www.icf.cat.
molt bé, i aquí tens informació de tots els productes, però cada un se sap el seu i quan un entra a vegades no és fàcil navegar, no? Llavors tindreu un delegat comercial que us acompanyaria per tramitar aquesta operació, li envieu tota la documentació per e-mail, s'ho mira i si veu que té encaix, doncs ja munta l'operació i així no es perd el temps, com si diguéssim, d'acord? I jo que estic una mica de backup per donar suport i per les consultes prèvies que vulgueu fer de qualsevol tipus, perquè entenc que resultat d'aquesta reunió potser us surten dubtes que estan relacionats amb obres d'urbanitzacions o amb altres obres que tingueu previstes o en curs. Per tant, a través d'aquesta xarxa de delegats doncs us ajudarien a tramitar-ho. Si voleu mirar informació de productes que tenim, com us he dit, a la web www.icf.cat teniu tots els productes per sostenibilitat, per habitatge, per innovació, etc. Podeu mirar-ho, però al final el millor és que ens digueu què necessiteu i nosaltres mirarem quina seria la millor opció. La Lorena, a través del xat o després, us pot facilitar el meu correu electrònic, que és lridameia@icf.cat. No és una I, sinó que és una L, la primera, lridameia@icf.cat, i m'envieu un correu electrònic dient, mira, tinc això, necessito això, vull que muntem una reunió Teams, o truquem un moment que tinc una consulta per fer-te. Doncs jo a la vostra disposició per aclarir el que convingui. I això és una mica el missatge que us volia traslladar. Jo crec que al final m'interessa més que parleu vosaltres i em feu alguna pregunta que no explicar-vos jo molt més. Sí, fantàstic, Lourdes. Aquest era l'objectiu, no? Que tenir-te com a persona de referència, però també, si vosaltres, els que esteu aquí, alguns ajuntaments, esteu en alguna d'aquestes dues fases que plantejava la Lourdes i, per tant, podeu accedir al seu suport, o bé, el que dèiem, per finançar la inversió. Si ja teniu el projecte d'urbanització molt avançat, ja ens trobem en aquest moment, o potser amb la inversió feta, que deia la Lourdes també, i cabria la possibilitat. No sé, si algú s'anima, vol llançar algun dubte o alguna particularitat del cas concret del que puguem aprendre tots plegats. Si no, ja sabeu que teniu el seu correu electrònic, com ha dit la Lourdes, en tot cas ara el comparteixo a través del xat. Però ja que estem tots aquí, si algú té algun dubte concret o alguna opinió, alguna aportació, és el moment que tenim a la Lourdes. Vosaltres mateixes, podeu... No teniu cap dubte? Activar el micro. A veure, vaig donant accés a més gent. Ningú s'anima? Cap dubte concret? Sí, aquí he aixecat una mà. Ai, perdona, no la veig. Doncs tu, Bernat. Vale, endavant. Bernat, molt bé. Bon dia, Lourdes. Bon dia a tothom. L'altre dia, quan parlava amb Lourdes, vaig entendre, és a dir, ara has plantejat aquests préstecs d'inversió a molt llarg termini, que és interessant saber que la inversió es pot finançar a molt llarg termini perquè això té un impacte en les quanties que s'han d'anar tornant cada any. Però també, en aquest sentit, també pot ser a més curt termini, en el sentit que si un ajuntament està actuant en modalitat cooperació i va cobrant unes quotes, però també ha d'anar avançant pagaments de les obres que es van realitzant i que es van certificant, en aquest sentit, aquests préstecs també poden ser interessants per un finançament potser a no tan llarg termini. No sé si m'explico. Sí, per suposat. Bernat, nosaltres ajustem el termini a la finalitat prevista. És a dir, els préstecs per habitatge social són a 30 anys. I normalment ens demanen aquests 30 anys, perquè el pla de negoci ho requereix. Per què? Perquè els ingressos estan marcats a un preu metre quadrat públic, i els costos del finançament, que són el principal cost, també són més o menys fixes i tothom intenta apalancar al màxim el projecte, que tingui que posar el mínim de fons propis possible, en aquest cas. Llavors, acostumen a ser 30 anys. Ara, si vosaltres voleu un préstec a 3 o 5 anys, cap problema. És a dir, nosaltres sempre el que intentem és, no tindria sentit que vosaltres plantegeu un préstec a les persones que han de fer aquestes obres, els propietaris de les parcel·les d'aquesta comunitat, d'aquesta urbanització, a 3 anys i que jo us estigui finançant a 10, perquè estaria finançant indirectament a l'Ajuntament.
per exemple. Altra cosa és que diguis, mira, no sé, jo estic fent els préstecs a 3, fes-m'ho tu a 5, no? Perquè si hi ha retards en el cobrament d'algú, l'Ajuntament no es veiés perjudicat. Bé, doncs jo crec que això ho podem plantejar. Nosaltres no financem circulant en el sentit que habitualment financem inversió. En aquest cas, indirectament seria un circulant, perquè estic finançant a l'Ajuntament perquè facilita un pagament, però com que la finalitat última és una inversió que es fa al territori, unes obres de clavegueram, un enllumenat, que sigui, uns carrers que s'han d'urbanitzar. Doncs aquí la finalitat última és inversió. Jo vaig fer la consulta i vam dir, home, doncs és un préstec a l'Ajuntament on la finalitat última, per bé que no queda el balanç de l'Ajuntament, indirectament sí queda al territori. Per tant, jo crec que ho podrem defensar com a tal. Si no, excepcionalment també fem préstecs de circulant i en aquest cas els fem a 5 anys. Però jo el que deia és, ostres, portem un cas concret i sobre aquest cas concret modelitzem, que al final és el que té sentit. Quan financem inversions, habitualment el que fem, i això val per aquest possible préstec o per altres finançaments que tingueu interès des dels ajuntaments, normalment firmem el préstec i deixem tot un any per poder disposar d'aquest préstec i justificar-lo. I aquest primer any també hi ha carència d'amortització. És a dir, que el préstec es va desemborsant no de cop, que a vegades amb els bancs diuen jo et faig el préstec, el desemborsem tot i el deixem al compte i ves-lo fent servir. Però tu ja estàs pagant des del primer dia el 100% els interessos del 100% d'aquest préstec, quan potser després el vas aplicant mica en mica perquè no fas les obres totes de cop. En el nostre cas, sent un préstec per ajuntaments, podríem decidir que es desemborsa tot de cop o que es va desemborsant mica en mica. Amb certs imports, no farem desemborsaments de 100 euros, però amb uns mínims de quantitats, però que es pot anar desemborsant un cop al mes en base a què? A obra que s'us vagi certificant que vagin fent aquestes entitats. Aquestes persones, de fet, seria. Sí? Perdona que m'he enrotllat una mica, Bernat? Perfecte, Lourdes. Doncs moltes gràcies, Lourdes. Doncs jo crec que és això, el que tu proposaves, identificar el cas concret, si algun ajuntament té una necessitat concreta, doncs comencem a parlar amb el cas concret, tenen les dades de contacte o a través nostre, i a partir d'aquí mirem a veure de quina manera podem concretar el suport. Per tant, Lourdes, no veig més preguntes. Moltíssimes gràcies per ser-hi avui aquí. I seguim la segona part del webinar de... Gràcies, Lourdes. La segona part... Em quedo una miqueta i després em desconnectaré, que tinc una altra cosa. Fantàstic, tot el que vulguis, fantàstic. Vinga, fins aviat. Fins ara. Doncs com us deia, la segona part del webinar d'avui, l'objectiu era... Disculpeu perquè sento algun micro. Sí, a mi. Cristina, digues. Ja estic a temps de fer una pregunta. I tant. La Lourdes ha dit que no marxava encara. Per això, Lourdes. quan ha dit que marxaria... Sí. No, a mi m'ha sorgit un dubte i li he preguntat al meu equip, tant el director de recaptació com la directora de gestió, i estem els tres amb el mateix dubte. Lourdes, tu has comentat que hi ha l'Ajuntament, si no cobrés aquesta repercussió d'aquest crèdit en els contribuents, s'ho cobraria. Clar, a mi em sorgeix el dubte tremendo de si això es pot repercutir com a quota. És a dir, clar, i diries, i si no, ja li embargarà o farà com si fos i donéssim tots clar que això és part de les quotes. I a mi, personalment, ens ho estudiarem, no tinc tan clar que això sigui part de les quotes. Perquè, clar, és finançació de l'obra. I les quotes el que repercuteixes és l'obra, el cost de l'obra. No sé si la financiació estaria dins. O no has volgut dir això, Lourdes, perquè comentes que ja embargaria a l'Ajuntament si no s'ho cobrés, dic, uf. T'agraeixo la pregunta, perquè, evidentment, a tots ens costa fer preguntes, però si no es fan, llavors és quan surten tants dubtes i jo crec que ho podem compartir, no? Estem prou propers. L'únic que deia és que, a veure, que nosaltres, jo, si dono un préstec a un ajuntament, a una empresa per fer una inversió, puc agafar o no una garantia hipotecària. Quan agafo aquesta garantia hipotecària, per exemple? Doncs, o una garantia, un aval personal o una garantia hipotecària en funció del risc que veig d'impagament, del que ja està generant aquesta empresa,
en funció, o si em depèn de que això vagi bé, no? De que realment tingui ganes de pagar, de tornar-nos aquest crèdit. Puc posar unes garanties o no. Aquestes garanties poden ser un aval personal o pot ser una garantia més sòlida, com dèiem, o una pignoració d'un saldo, etc. Llavors, jo l'únic que deia és que en aquest cas les garanties o no que creieu que s'han de posar, les heu de posar vosaltres respecte les persones a qui feu aquesta facilitat de pagament, per assegurar-vos que si no paguessin, algú guanya, saps? L'Ajuntament potser tindrà una quota impagada i en canvi ha de tornar aquest préstec a l'ICF, però té alguna cosa per executar en aquesta persona física. Però com a garantia, no pagues com a part de la quota. D'acord, Lourdes. No, és a dir, jo el que dic és el préstec de l'ICF... Ostres, és que a mi això no m'encaixava. No, jo el que dic, el préstec de l'ICF el podem fer en base risc ajuntament, risc públic, no cal cap garantia per el que estem plantejant, entenc jo. L'únic que sí que demanarem com a documentació és quin projecte s'està executant, quins són els acords que s'han tancat amb aquesta urbanització, etc. I tot dins, entenc jo, dins d'aquest programa que us estan explicant des de la Diputació d'eines que podeu tenir de com instrumentar una cosa d'aquestes, no? Llavors ens diríem, home, explica'm bé això, com ho estàs orquestant, més enllà dels números de l'Ajuntament, no? Que al final, què demanarem com a documentació de l'Ajuntament? Aprofito ja a explicar-vos que no us ho he dit. Normalment demanem el pressupost ara del 2025, seria la liquidació del pressupost del 24, el pool bancari, és a dir, la relació de deutes amb bancs que teniu i venciments a llarg termini, i la CIRBE, que heu d'anar a sede electrònica de Banco d'Espanya i baixar-vos els riscos declarats a Banc d'Espanya dels ajuntaments, de la vostra entitat. Ja està. Bàsicament és aquesta documentació com a documentació econòmica, documentació legal, que necessitarem el DNI de l'alcalde com a representant legal, si és que no és client i no el tenim, i després necessitarem una mica de memòria i documentació del projecte que aneu a executar i pel qual es planteja el finançament. I aquesta és la foto. I si resulta que el que voleu finançar no són aquestes obres d'urbanització i és un altre projecte, doncs serà el mateix, però la informació d'aquest projecte que anem a finançar. I per tant, quines quotes heu acordat, quines obres s'han de fer, una mica amb totes aquestes eines que ara us explicaran, entenc jo. Perfecte, Lourdes, resolt el dubte i ja llistada... Gràcies, Lourdes. Fantàstic. I llistada la documentació que haurien d'aportar els ajuntaments. Perfecte. N'hi havia alguna altra mà aixecada, no, Gemma? És possible? Hola? Hola. Digues. Endavant. Sí, mira, arrel d'això que parleu de l'execució en el cas d'impagament per part dels parcel·listes, podríem dir, això és una pregunta que va més adreçada potser a la Cristina, o sigui, el procés econòmicament, quin ordre de magnitud suposa executar tot aquest procediment que l'Ajuntament s'acaba quedant la parcel·la? Quin cost té per l'Ajuntament? Per si ens pots donar un ordre de magnitud. És que, Gemma, el meu dubte, que ens el mirarem, és quin ingrés és aquest, perquè el primer és la naturalesa d'aquest ingrés. Si realment a l'Ajuntament, jo per això he fet la pregunta, i ara la Lourdes ens ho ha aclarit molt bé, una cosa són les garanties i l'altra, totalment diferent, és la garantia del crèdit, evidentment, que ha de ser-hi, que ho he entès perfectament, però arran d'això, Gemma, és també la pregunta que jo dic, ara imaginem que un contribuent no paga aquest crèdit a l'Ajuntament. Primera pregunta que es planteja. Clar, si tens aquesta garantia, tu ja executaries la garantia, que per això la tens, per impagament, entenc jo. Perquè com pots fer per anar amb executiva? Com ho fas per anar amb executiva? Entenem que és un crèdit de dret públic, que és privat. No és tan senzill, això. Tu vas per aquí, no, Gemma? Jo vaig una mica perdona, jo soc arquitecte, vaig una mica al tema del cost econòmic, que dic, com que no paguen, doncs executa i l'Ajuntament conceptualment es rescabala d'aquelles quotes que ha tingut que acabar assumint. Però realment aquest procediment d'execució d'una parcel·la, quin cost té per l'Ajuntament? Perquè, clar, igual resulta que l'Ajuntament no recupera gaire. A veure, Gemma, una cosa és l'execució de les quotes, que aquesta no em planteja cap problema, arribarem fins a subhasta on sigui,
i a la subhasta pot ser que quedi deserta i s'ho tingui que adjudicar l'Ajuntament i acabes amb un bé immoble d'una parcel·leta que no voldries, però és així. I l'altra és, insisteixo, que són dos ingressos totalment diferents. Una és les quotes, que nosaltres ho cobrem i arribem fins al final, i el que pot passar és que no se l'adjudiqui ningú aquella parcel·la i l'Ajuntament se la quedi o no, i si no se la queda, doncs allò no es pot cobrar, evidentment. Per tant, el cost seria gran. I l'altre és el crèdit, que és diferent, que tu estàs repercutint un crèdit que t'ha deixat a l'ICF, que és diferent. I tu a l'ICF li has de tornar sí o sí. I si no cobres aquell crèdit, primera dubte que em sorgeix a mi, es pot exigir en via administrativa o és un crèdit privat? Si és un crèdit privat no es pot exigir via administrativa. Primer dubte que em sorgeix a mi, I si no es pot exigir, jo entenc que la garantia precisament és perquè és privat i no es pot exigir, el que faries és executar l'Ajuntament per la seva part la finca que està garantint aquell crèdit, que és el que la Lourdes, si no he entès malament, està explicant. Tu t'has de garantir, suposo, aquell crèdit, no, Lourdes? A veure, l'ICF, un finançament a un ajuntament, no n'hi d'agafar, entenc jo, cap garantia real, ni cap garantia. És a dir, o podem donar el crèdit perquè li veiem capacitat de devolució i perquè tot aquest projecte està ben plantejat, perquè és un ajuntament que té la capacitat d'endeutament, o si no, li demaneu a política financera que us doni crèdit extraordinari, no sé com va, no? O no es dona el crèdit. De quins imports estem parlant, més o menys, en aquestes obres? Clar, si es planteja un crèdit molt alt respecte al pressupost de l'Ajuntament o respecte a l'estalvi corrent de l'Ajuntament, doncs necessitaràs tenir més certesa de que aquest projecte està ben executat i de que tots els parcel·laris a qui estàs finançant realment acabaran fent aquestes obres i acabaran pagant, perquè són gent identificada, no sé, que... Bueno, Lourdes, no és així. Clar, en canvi, jo sé que en molts casos no és així, no? Llavors, haurem d'estudiar cas a cas. Com us deia l'ICF, si en un moment donat resulta que no cobra i que ha d'executar garanties i que necessita més temps, doncs haurà de modificar aquest crèdit i allargar-lo en termini, més que anar a executar cap actiu municipal. El que volia traslladar és que, clar, que nosaltres el que no farem és quedar-nos a parcel·letes. Això, en tot cas, ho ha de fer l'Ajuntament, que té la proximitat amb els parcel·laris i ja està. Llavors, que nosaltres el donarem el crèdit o no, perquè és el que deia, si veig que és un ajuntament que no té estalvi corrent, que és una parcel·la enorme perquè té molt territori i molt pocs ingressos, i es va fer una urbanització molt gran i està tot per fer. No és que quedi una part, és que està tot per fer. ETC, doncs direm, home, no li veiem encaix amb això. A veure com ho fem, busquem altres eines. Que saps què passa, Lourdes? Parlem d'UDOs a vegades que són urbanitzacions amb dèficits perquè està vivint gent amb una capacitat econòmica molt, molt baixa. I els gires unes quotes, perquè clar, una cosa són les quotes que ja no poden fer front moltes vegades, tot i que els hi fracciones amb 10 vegades, però si a més els gires aquest crèdit que l'Ajuntament té, l'Ajuntament ha de fer front a aquest crèdit, no? Clar, però per això us estic dient que el que hem de valorar és... El cas concret, no? Sí, és a dir, si fa falta donar un crèdit a 10 anys, que seria un llarg termini, entenc jo, i una gran facilitat per a aquestes persones, doncs l'estudiarem a 10 anys. Llavors, a veure com resulta. Però el problema, crec jo, en aquestes urbanitzacions no és aquell que té una capacitat justa i que hi viu. És aquell que no hi viu, que no sabeu on és, i que té allà una parcel·la i que allò està tot deixat de la mà de Déu. El problema és més aquest, el que no hi viu no hi ha fet res i no hi farà res. I a veure com arregleu tota l'urbanització i resolveu el problema d'aquests que no hi són i que no tenen ganes de ficar-s'hi, per dir alguna cosa, de moment, perquè no poden, potser, o pel que sigui, però no tenen aquesta necessitat que tenen els que hi viuen, que d'alguna manera els hi podeu exigir més. Jo ho veig així, desconec el món, Sí, però Lourdes, depèn del cas concret. Jo em quedaria amb aquest missatge, vull dir, de les 360 i pico que tenim identificades a tota la demarcació, no podem generalitzar ni un nivell socioeconòmic ni un nombre determinat de parcel·les, no podem. Per tant, jo em quedaria amb el missatge cas concret i a partir d'aquí, doncs, valorem, no? Les preguntes són bones per això, no? Sí.
Bueno, la Cristina representa l'organisme de gestió tributària de Diputació i la Gemma és de l'Ajuntament de Corbera, no? Si no m'equivoco, Gemma. Si us sembla, doncs, Bernat i Francisco Javier, i en tot cas ja passem al segon bloc. Si encara estàs a temps, Lourdes, de quedar-te. No sé si les preguntes van dirigides a tu. Bernat. Sí, bé, d'una banda, en relació al cobrament de les quotes d'urbanització per part de l'Ajuntament als particulars, estem en una modalitat de cooperació. La finca és una garantia del cobrament de les quotes d'urbanització. Si els particulars no paguen, hi ha la via de constrenyiment, inclús la via d'expropiar la finca i això, i que acabi en una subhasta pública. Aleshores, quin cost té això? Jo ara mateix no et puc donar una estimació. El que sí que els ajuntaments que ens han explicat i que inclús que han fet procediments o han engegat procediments per regularitzar les UDUs, aquest cas s'intenta evitar al màxim perquè en general genera unes qüestions o que el que s'obté de la finca, si es pot acabar venent, és inferior al préstec que ha quedat sense pagar, amb la qual cosa, quan nosaltres, no sé, això ho veurem després, però tot aquest procés per arribar a regularització, a regular les UDU, evidentment l'estem plantejant intentant minimitzar aquests casos en què la gent no pugui pagar i tot es tracta de veure com podem reduir els costos, com podem afavorir els pagaments justament per evitar aquestes situacions. En relació al que comentava la Lourdes, si ho he entès bé, la Lourdes ha plantejat un cas que és l'Ajuntament rep el préstec de l'Institut Català de Finances i fa un préstec als particulars. Jo entenc que això també es pot vehicular d'una altra manera i que formalment no hi hagi un préstec de l'Ajuntament als particulars que el finançament es produeixi pròpiament a partir del fraccionament que permeten les quotes d'urbanització. És a dir, ara la Cristina em corregirà, si he dit alguna cosa no és correcta, és com l'Ajuntament està en modalitat de cooperació i té la responsabilitat d'anar pagant les obres i després recuperar aquest cost via les quotes d'urbanització, jo entenc que, és a dir, que pot pagar les obres amb el finançament de l'Institut Català de Finances i després anar cobrant les quotes sense estar obligat a fer un préstec als particulars. No sé si m'explico. I qualsevol cosa, sisplau, Cristina, i això és el que volia comentar. Sí, jo crec que està bé el que has dit ara, Bernat, però jo no havia entès això. Jo crec que està bé això de que l'Ajuntament és qui rep el crèdit, això tots ho teníem clar, el crèdit, el préstec, disculpa, és qui rep el préstec, però el meu dubte no era que l'Ajuntament rebi el préstec i més de 10 anys, que crec que és molt... Està molt bé, no? Perquè és a un llarg termini que l'Ajuntament li permet anar retornant aquest préstec. El tema era si aquest préstec, havia entès jo, que l'Ajuntament ho podia repercutir. Jo havia entès això, que l'Ajuntament podia repercutir aquest préstec amb els contribuents. Jo havia entès això, Lourdes, disculpa'm. I per tant era... Si volia l'Ajuntament, oi? Jo havia entès que si l'Ajuntament volia, que podia repercutir aquestes quotes del préstec en els contribuents. Jo crec que són temes independents. És a dir, l'ICF fa un préstec a l'Ajuntament amb unes quotes còmodes i l'Ajuntament el torna i el que fa l'Ajuntament amb aquests recursos és aplicar-ho a unes obres, ja sigui amb unes quotes, com estava explicant ara el Bernat, perquè li faciliteu que ho pagui en 5 anys o en 10, amb quotes periòdiques, o bé perquè no és possible aplicar quotes durant 10 anys, la llei no ho estic inventant, només podeu fer-ho a 5 i amb 5 és insuficient i per tant se li haurà de fer un crèdit complementari, per exemple. I jo què sé, això és una decisió vostra respecte a com actueu amb els parcel·laris. I és independent un préstec de l'altre. Doncs això és el que jo he intervingut, perquè el meu dubte és si això pot repercutir com a quota.
Aquí estava el meu dubte, que us he plantejat a tots. I això és el que cal estudiar, si ho pots introduir dins de la quota. Ho entens, Lorena? Que és el que jo plantejava. Vigilem per si això és un ingrés de dret públic o no ho és. I per tant, està dintre del que és l'obra de les quotes i es pot repercutir junt a les quotes. És el que he dit, com a dir, estudiem-ho, analitzem-ho i decidim si sí o no. Això és el que jo deia, saps, Lourdes? Per això ara, Bernat, jo no acabava d'encaixar. És això, saps què dic? No dic ni sí ni no, Dic, tan sols mirem-ho. És una línia de continuïtat del treball del grup de finançament, que hem de seguir estudiant aquest tema. Digues, Lourdes. Nosaltres, alineat amb el que estaves dient, en qualsevol projecte podem agafar i només analitzar la situació econòmica actual, que és el que us deia, quin estalvi hi ha per repagar un deute, però el normal és que demanis un pla de negoci, que vol dir, explica'm futures quotes d'ingressos que seran a partir de la realitat actual, quins estalvis et generarà aquella inversió o quins ingressos complementaris tindràs. Llavors, en aquest cas, aquestes quotes que vosaltres heu acordat amb els parcel·laris d'aquesta urbanització, les introduireu en el pla de negoci com un ingrés complementari per poder fer front al deute de l'ICF. Per això jo us deia que si resulta que l'Ajuntament té capacitat suficient, no caldrà justificar tant. Si l'Ajuntament dependrà d'aquestes quotes complementàries, haurem de rebre una còpia dels acords tancats i el que us deia, i podeu demanar garanties o no demanar-les en aquestes persones. I nosaltres el que farem serà valoració de risc d'impagament que pugui haver-hi i que pugui suposar un problema per l'Ajuntament per tornar-ho. Però que al final, com a mínim, hi ha un solar darrere que l'Ajuntament es pot quedar i vendre en un futur per bé que això pugui suposar una feinada, no? Però teniu l'eina. Perfecte, Lourdes. Doncs, Javier? Bueno, una mica era arran de la pregunta de la Gemma i una mica el que esteu parlant ara. En principi, la qüestió era si el cost financer per finançar les obres d'urbanització es pot incloure com a despesa dins de la repercussió de les quotes d'urbanització. Aquesta, que en principi, jo recordo una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que deia que s'ha de justificar, d'estar proporcionat, etc. Dit això, i en relació a la pregunta de la Gemma, el cost que té l'execució de les quotes. A veure, les quotes, com ja sabeu, es poden exigir per via civil o fer servir el procediment de constrenyiment. En el procediment de constrenyiment, evidentment, la pregunta al cost de l'execució, si ho fas, evidentment, amb mitjans propis, els costos que porta tot aquest procediment. El que sí que és important és el preu legal per el qual es queda el bé immoble a l'Ajuntament. Segons el Reglament General de Recaptació, l'import pel qual es valora aquesta incorporació com a bé patrimonial de l'Ajuntament és l'import dels deutes per quotes urbanístiques. L'import menor de l'import dels deutes per quotes urbanístiques o el 75% del tipus de subhasta d'aquesta parcel·la quan es va acordar la subhasta. El tipus de subhasta és la valoració que s'ha donat a aquesta parcel·la en l'execució forçosa menys les càrregues que estaven gravades. Si les quotes urbanístiques estava inscrita correctament l'afecció al pagament de les quotes, el superprivilegi de les quotes vol dir que passa per sobre de qualsevol altra càrrega econòmica inscrita en la pròpia parcel·la, fins i tot càrregues inscrites en les finques aportades, no només en les de resultat. Tant vol dir que, en principi, si està inscrita correctament en el registre de la propietat tot el pla de reparcel·lació i l'afecció al pagament de les quotes, vol dir que coincidirà la valoració que s'ha donat a la parcel·la amb el tipus de subhasta perquè no hi haurà càrregues econòmiques per tot. Per tant, el cost, que és la pregunta de la Gemma, el qual se queda a l'Ajuntament és l'import dels deutes de les quotes o el 75% de la valoració, perquè no hi haurà càrregues que s'hauran de tenir en compte. Clar, de l'experiència nostra,
aquest import de les quotes, si estaven ben proporcionades les quotes amb el valor de resultat de les parcel·les després de les obres d'urbanització, sempre serà major el valor de mercat que les quotes que tu estàs pagant per les obres d'urbanització, per aquest increment de valor. Però sí que ens hem trobat casos en què, després de taxar les parcel·les, les obres d'urbanització i les quotes resultants superaven el valor de mercat en un moment determinat, que era el de l'execució forçosa. I això ha passat, sobretot, quan ha hagut períodes de, diguem-ne, crisi immobiliària, no? Com han tingut un cas, perquè sempre estaven acostumats a un mercat creixent de valoració constant. Però, bueno, ja sabem que això a vegades no passa. I, per tant, depenent de totes aquestes circumstàncies, com que tu a l'inventari de l'Ajuntament tu quedaràs per l'import dels deutes de les quotes d'urbanització o si és menor el 75% del tipus de subhasta, després tindràs una recuperació si aquest bé immoble que s'ha quedat de l'Ajuntament ho transmet a un tercer i supera aquest import per el qual, que és el preu d'adquisició de l'Ajuntament. No sé si m'he explicat, Gemma. No, la Gemma diu que no. Sí, però a la pràctica després la venda en subhasta a les parcel·les de l'Ajuntament mai està en el valor de mercat, és bastant inferior. Vull dir que entre el cost de tot aquest procediment, no? D'execució, etc., després l'Ajuntament no rescabalarà d'aquesta quota. Bueno, és la nostra... Difícilment es rescabalarà. Sí. Clar. Jo tinc l'experiència de la primera part, és a dir, de l'execució de la quota fins que arriba a la part de l'Ajuntament. Després, quins preus obteniu amb la venda d'aquestes parcel·les ja se m'escapa una mica. Però clar, l'Ajuntament ha d'assumir la quota, després ha d'assumir el cost del procediment, que pel que dius, si no ho he entès malament, pot ser el de la pròpia quota. Bueno, no sé, vull dir que, com deia abans el Bernat, això s'ha d'intentar minimitzar perquè és que nosaltres d'una urbanització n'hi ha una que en tenim 5 i allò està allà parat i, clar, l'Ajuntament ha tingut que... És un problema pels ajuntaments. Si n'hi ha una, sí, però si n'hi ha diverses o depèn de la quantitat de parcel·les. Com deia Bernat, això s'ha d'intentar evitar com sigui. I després, a vegades està interessada en les obres. És igual, els que tenen habitatge no, perquè ja tenen els serveis mínims que ells creuen i en canvi els que no poden construir perquè no poden tenir llicència són els que sí. Vull dir que això també varia en cada casuística. Està clar, Gemma. Javier, ens pregunten també si podem compartir la sentència que nomenaves, que conclou que sí que es pot incloure les despeses financeres com a quotes d'urbanització. Jo la recordo, però no la tinc, però si la trobo t'ho envio a tu, Lorena. Sí, ho compartirem. Perfecte. Vale, doncs ara sí, si us sembla ho deixem aquí, vale? Aquesta primera part, moltes gràcies a tots igualment, Lourdes, Javier, Gemma, Cristina, Bernat, per aquest debat i aquest intent d'aclarir els dubtes que tots tenim i segurament seguiran sorgint, però en tot cas, si us sembla, deixem aquí aquesta primera part. Lourdes, digues. Només una petita cosa, Sí. Per si us serveix a tots. Sí. És a dir, nosaltres, quan financem habitatge social, per exemple, el que demanem és un project monitoring, que es diu, que és un extern que et va fent un seguiment de l'obra i et va certificant que tot el que s'està fent el projecte d'acord amb el previst. I després, en base a això, et vas desemborsant el préstec. Ho dic perquè al final pot ser un element que, evidentment, incorpores un cost més i has de repercutir indirectament aquest cost, entenc jo, però et permet fer un seguiment de que l'obra s'està fent i pots justificar davant de qui sigui, davant de l'ICF, davant dels parcel·laris, que toqui. Només era això, com a idea. Vale, perfecte. Doncs, insisteixo, ara sí, ho deixem aquí, aquesta primera part. Moltes gràcies, Lourdes. I si et sembla, Bernat, doncs ara sí, fem una mica, recuperem tota la feina feta en els diferents webinars i, com dèiem, des del primer webinar d'activació d'aquest grup de treball ara fa gairebé un any. Recordem una mica les eines i les valorem en el seu conjunt, i en tot cas després fem aquesta primera com dinàmica participativa entre tots. Endavant, Bernat, si vols compartir pantalla.
Hola, bon dia. Sí, vaig compartint. Vaja, jo estic una mica refredat, espero que no, però bueno, que si en algun moment passo, però bé, espero que no hi hagi problema. Ara, imagino que ho esteu veient. Sí, si pots posar pantalla completa, potser millor, no? Vaig. Ara, perfecte, endavant. Començaré amb una revisió molt ràpida del plantejament que hem tingut, de les eines que hem identificat, per després ja donar una valoració d'aquestes eines respecte a la seva incidència, respecte a les seves possibilitats. Seguiré amb uns exemples simplificats, que són una simplificació, però a partir d'uns casos reals. Després també faré un exemple més conceptual i acabarem amb unes recomanacions i algunes reflexions finals. I per últim també la Lorena ha preparat unes qüestions, una petita enquesta o una activitat més participativa. Aleshores, quan parlem d'UDUs, tenim unes realitats compartides, però també tenim unes situacions molt heterogènies. En general, el principal problema que hem detectat són les inversions a realitzar i els seus costos i com finançar-ho. Però nosaltres, com a economistes, entenem que encara que aquest sigui el problema principal, és important també tenir una visió a mitjà i a llarg termini. Ara la Lourdes de l'Institut Català de Finances parlava d'un pla de negoci. Bé, un ajuntament no té un pla de negoci, però és aquesta idea que si ens fiquem en un procés d'inversió, ens sembla interessant també fer ja des del principi una reflexió sobre l'impacte sobre l'agenda local, sobre la sostenibilitat, l'impacte sobre la sostenibilitat fiscal que això tindrà. Llavors, coneixent la realitat heterogènia de les urbanitzacions, hem anat a buscar un ventall molt ampli d'eines, d'instruments, d'actuacions a disposició dels ajuntaments, sabent que unes són molt generals o són obligatòries, com les pròpies quotes d'urbanització, i altres poden ser vàlides en casos molt particulars o que poden ser vàlides per un cas però no poden ser per l'altre. Però és important que aquestes eines, és a dir, nosaltres no ho mirem com jugar-ho tot a un instrument o a una eina, sinó intentar fer aquella combinació d'elements que ens permetin atacar la problemàtica específica de la nostra urba. Aleshores, aquesta idea, cada ajuntament ha de sospesar la combinació, la seva realitat i veure què és el que pot fer per adaptar-se més a la seva situació. Aleshores, una problemàtica de fons que també va sortint és que la realitat urbanística ens trobem avui en dia a les UDUs, com això ve d'urbanitzacions anteriors al desplegament, ja no de la legislació actual, sinó de la legislació potser inclús vigent fa 20 anys, és que tenim unes realitats urbanístiques i socials que no sempre corresponen o no corresponen a un procés d'urbanització estàndard si el comencéssim avui en dia. Amb la qual cosa ens podem trobar situacions una mica particulars. I per últim, nosaltres hem prioritzat, hem pensat més des d'una modalitat de cooperació en què l'Ajuntament pren la iniciativa, però bé, i aleshores la majoria d'eines estan pensades per aquesta modalitat, però bé, si anéssim per una modalitat de compensació en què els privats tenen la iniciativa, l'abast de les eines seria diferent. Aleshores, aquí no, això ja ho hem explicat a cada seminari web, és a dir, tenim una situació inicial que tenim una organització amb dèficit, volem realitzar unes inversions per poder suplir o corregir aquests dèficits, recepcionar l'organització,
Però em sembla aquesta idea, que ja està bé des del principi tenir una idea que això tindrà uns impactes sobre els costos d'ingressos de l'Ajuntament pels serveis que tindrà que oferir a partir d'aquell moment. És a dir, no només és quedar-nos a dir fem la inversió, cobrem les quotes i ja s'ha acabat, intentem també tenir una idea a mitjà i a llarg termini. Sabem, el principal problema són les inversions, ja ho sabem, però intentem tenir aquesta idea de sostenibilitat a mitjà i a llarg termini, que és una mica el plantejament si comencéssim avui en dia un procés d'urbanització. Aleshores, hi veieu les eines, ara no es tracta de revisar-les totes, no tindríem temps tampoc. Aquestes eines estan classificades en diferents categories. A l'esquerra tenim aquelles eines que ens han semblat més específiques justament per aquest procés, per realitzar les inversions, finançar-les, etc. I amb negreta hem marcat aquestes que nosaltres, a partir dels seminaris realitzats, les reunions, ens han semblat que són més transversals, més generals. Evidentment, les quotes d'organització estan en primer lloc, però bé, hi ha eines que poden ser com les eines bàsiques per pagar les obres, com les quotes, la possibilitat de fraccionar les quotes, per a aquells ajuntaments que això pot representar també, una facilitat o un estalvi de recursos propis en el sentit que sapigueu que es pot delegar a la Diputació de Barcelona la recaptació de les quotes. També són molt importants, tots aquells plantejaments que ens permeten reduir el cost de l'obra, és a dir, el que nosaltres anomenem solucions alternatives d'urbanització, que en aquest sentit la Diputació de Barcelona i des del servei d'equipament de la Diputació també hi ha estudis previs de com això es pot fer. Ara no passaré una per una, però a l'esquerra tenim aquestes eines que diem bàsiques per a aquest procés d'inversió. I a la dreta tenim unes eines de gestió i anàlisi que una mica ens permeten integrar des de la fase d'inversió, com per exemple una cosa que és clau, que també ha sortit abans, tot el treball que s'ha de fer per identificar els propietaris, perquè hi ha gent que hi ha parcel·les que estan allà, que potser no estan construïdes, que no passa mai ningú, tota la gestió de la proximitat, però també aquesta idea, tot aquest tema de l'anàlisi de la viabilitat i la sostenibilitat, la relació amb els informes tècnics econòmics de les taxes municipals, que són informes dedicats a fer un estudi i una previsió dels costos dels serveis públics, per exemple, el clavegueram, l'abastament d'aigua, etc., per veure quin cost tenen i com això es pot repercutir o recuperar, almenys en part, via taxa. L'últim grup d'eines fiscals les hem introduït, però aquestes eines, al cap i a la fi, són les eines fiscals bàsiques dels municipis, dels ens locals, i aquestes sobretot seran importants quan ens plantegem la sostenibilitat a mitjà i a llarg termini d'aquesta urbanització i del conjunt del municipi. Al cap i a la fi és, a veure, si regularitzem les UDUs, això probablement comportarà un increment de la despesa corrent dels ajuntaments, perquè tindrem millors serveis, s'hauran de donar un major volum de serveis i potser també hem d'actuar pel cantó de l'ingrés per garantir que aquest ajuntament a mitjà i a llarg termini tingui un equilibri financer. Nosaltres proposem una classificació i valoració més qualitativa de les diferents eines. Aquesta és la proposta que hem fet a l'equip redactor. Evidentment, això té un cert element subjectiu, però veiem que hi ha unes eines que són bàsiques, d'alta aplicabilitat i incidència, que eren les que anava comentant, que em sembla que són importants per tots o pràcticament tots els ajuntaments. Després tenim aquestes eines més de planificació i previsió, que també ens sembla
que ens semblen importants, lligar la problemàtica de la inversió i com aquesta inversió es pot anar recuperant, l'impacte que tindrà al pressupost municipal, però no només durant la fase d'inversió, sinó després, a tenir eines de finançament que tindran major o menor importància en funció de cada ajuntament, de les necessitats de finançament que pugui tenir. Aleshores, d'una banda, hi ha eines de finançament local de la Diputació. També tenim altres fonts de finançament supramunicipal. Avui hem tingut l'explicació que ens ha donat l'Institut Català de Finances. Les següents eines, ja passant a la dreta, són d'un caràcter més tècnic, i que això també dependrà, que veiem que no són tan generals, però que en alguns ajuntaments pot ser rellevant. El tema del projecte per fases i recordant que les fases implica que les urbanitzacions i les obres es poden anar recepcionant per àmbits, és a dir, per zones de l'urbanització, però actualment també per serveis, per infraestructures. I això és un element que es pot tenir en compte. La qüestió de les separates pot ser important, sobretot en casos en què ja hi ha serveis operatius i hi ha contractes vigents sobre aquests serveis operatius, per exemple, amb l'abastament d'aigua. I un cas concret d'això seria que ja hi hagués una concessió pública administrativa sobre l'abastament d'aigua, per exemple, en una UNO. El tema de les concessions el comentaré després una mica més endavant, però bé, això ja veieu que no és això dependrà de la situació de cada ajuntament. Aleshores, la següent, que ja comença a estar així en taronja, són eines que ens semblen interessants, però tenen un cert grau de problemàtica en el sentit que comporten la destinació de recursos públics als processos i a les inversions de regularització. Aleshores, la normativa vigent és molt clara que les despeses d'urbanització les han d'assumir els propietaris via les quotes d'urbanització. Què passa? Que d'una banda, quan anem a veure la realitat de les UDOs, ens podem trobar casos com, per exemple, que l'Ajuntament ja hagi assumit la titularitat d'alguns serveis, tot i que en alguns casos potser no hagi fet la recepció d'aquests serveis urbanístics. L'Ajuntament, en alguns casos, pot ser ja el titular. Aleshores, per exemple, això se'ns generen qüestions de límit, que això ja és un tema de l'anàlisi de l'encaix legal de cada cas, que nosaltres com a economistes aquí no hem entrat, però se'ns generen qüestions de si l'Ajuntament, per exemple, ja és titular d'una xarxa de clavegueram, pot optar a unes ajudes de la Generalitat per millorar aquesta xarxa, o inclús un altre cas. Ara que la llei permet recepcionar per infraestructures, si un ajuntament recepciona infraestructura però no el conjunt de l'urbanització, pot optar a una ajuda per a aquesta infraestructura en concret ja recepcionada. Bé, aquestes qüestions requereixen o mereixen una anàlisi cas per cas, però nosaltres no descartem que hi hagi casos en què sí, en què es pugui optar a aquestes ajudes. Les altres, les que són de qüestió més municipal, també això dependrà de cada ajuntament, ens hem trobat ajuntaments que en alguns casos concrets, no per tots els propietaris, sinó per propietaris que compleixen determinats criteris, anem a dir, de vulnerabilitat social, han aprovat prestacions municipals d'urgència per ajudar aquests propietaris concrets, no tots, a pagar les quotes. Això, nosaltres entenem, no hem trobat actualment ni cap dictamen ni cap resolució contrària a aquest procediment, però bé, sapiguem que, és a dir, que l'Ajuntament el que està fent és aprovar unes ajudes a particulars
perquè paguin les quotes, que tenen l'obligació de pagar. I per últim, sí, la llei contempla unes eines bàsiques el que a la pràctica nosaltres entenem que són problemàtiques, que tenen una baixa aplicabilitat i que hem d'intentar minimitzar-les, justament pel que es comentava anteriorment, que aquests processos de dir que es deien pagaments, vies de constrenyiment per fer una subhasta i em sembla que aquest tipus d'eines estan a la llei, s'han de tenir en compte, però hem d'intentar minimitzar-les, almenys en general. Més enllà de que algun ajuntament, en algun cas, potser sí que li pot interessar algunes parcel·les que passin a ser de titularitat municipal, però sembla que en general això té poca aplicabilitat. Perdoneu. Bé, nosaltres ens hem fixat sobretot en la modalitat de cooperació. Per què? Perquè ens permet utilitzar un major nombre d'eines i perquè ens sembla que minimitza el risc de paràlisi, que és una mica la problemàtica de les urbanitzacions, que són urbanitzacions amb dèficit des de fa molts anys. Hem de saber per això que si s'opta per la modalitat de cooperació, això tindrà una major incidència sobre el pressupost municipal. Encara que es recuperi via quotes d'urbanització, l'Ajuntament haurà d'anar avançant pagaments. És una petita reflexió en aquest sentit, no m'aturaré. A llarg termini no hi ha gaire diferència. El que simplement diem que a llarg termini, si esperem que els privats ho facin, doncs segurament tenim un major risc que no ho arribin a fer. Això són dos exemples numèrics, simplificats, inclús podria dir ultrasimplificats, però els hem elaborat a partir de dos casos reals per exemplificar exemples. O sigui, hi ha moltes combinacions d'eines, però un exemple numèric, un exemple basat en un cas real, com un ajuntament que de fet sí que va aconseguir regularitzar i recepcionar una urbanització, un exemple de com ho va fer i quines eines hem pogut trobar o aplicar en aquest cas. Aleshores, tenim una urbanització que tenia 800 parcel·les, el projecte d'urbanització va establir una inversió total de 12 milions d'euros, 12 milions i mig d'euros. En aquest cas, aquest ajuntament va rebre una ajuda per realitzar el projecte d'urbanització, que seria la fitxa del 22, però aquesta urbanització en particular tenia la característica que el servei d'abastament d'aigua ja l'estava proveint una empresa mitjançant una concessió. O sigui, ja existia la urbanització, no estava recepcionada, però el servei d'aigua ja hi havia una concessió administrativa. Tot el tema de la xarxa d'abastament d'aigua es va portar via separada del projecte d'urbanització i es va acordar amb l'empresa concessionària que seria ella que realitzaria la inversió i recuperaria després via les tarifes de l'aigua. Això, aquestes tres eines van permetre reduir al voltant del 40% la despesa repercutint via quotes. Aleshores, veiem que això va facilitar el procediment. Aleshores, aquí nosaltres, com a economistes, no advocats, però intentant també respectar l'esperit una mica que em sembla que té la llei, aquí podríem fer potser la crítica que en aquest cas la concessionària era de tot el municipi i, de fet, hi ha una única tarifa de l'aigua per tot el municipi, amb la qual cosa implícitament s'està repercutint el cost de la inversió en l'UDO a tot el municipi.
Aleshores, aquí nosaltres, com a economistes, volem també recuperar o volem recordar que tenim altres eines per abordar això. En primer lloc, ens podem considerar una anàlisi de l'equilibri entre zones i l'equitat, qui ha de pagar què, qui ha d'assumir cada cost. Però també hi ha els informes tècnics econòmics de taxes municipals, i en concret de l'aigua, que ens permeten, i això lliga amb la fitxa següent, que ens permeten aprovar taxes diferenciades si es justifica, taxes diferenciades per zones, per exemple, una taxa diferenciada per la UDO, si es justifica que aquesta urbanització té un cost diferenciat. Aleshores, això és un exemple real que parteix d'un cas, això repeteixo, no és que s'està fent una concessió, sinó és una concessió que ja existeix. Una concessió que ja existeix, amb la qual, perquè l'Ajuntament hagi pogut fer aquesta concessió, en algun moment ha d'haver assumit la titularitat de la xarxa d'abastament d'aigua. Amb la qual la qüestió aquesta que ens estem trobant amb les urbanitzacions, que tenim realitats assentades que no corresponen a un procés urbanístic que comencés, diguem. A més d'això, el que es va fer en aquest cas, es van fer unes obres durant un període relativament prolongat, durant 4 anys, per permetre que les quotes de cada any fossin més baixes. Això té aquest aspecte positiu, però atenció, que això també pot incrementar fins a cert punt els costos d'urbanització per tenir els treballs, la maquinària més temps allà, pot incrementar les molèsties pels veïns. Evidentment es van establir quotes d'urbanització, es van fraccionar les quotes i es va delegar la recaptació de les quotes a la Diputació de Barcelona, que va permetre reduir la càrrega administrativa per l'Ajuntament. I parlant amb el propi Ajuntament, ens han insistit que es va fer un treball molt important des del principi de tot el que és la gestió de la proximitat, tot el treball d'identificar els propietaris, d'anar-los a buscar, de veure, d'abans de començar a veure qui no responia, com els podien trobar, i que això també van insistir molt. Per últim, en aquest cas va haver-hi una taxa d'impagament relativament baixa, al voltant del 4 al 5%, i en alguns casos a les persones que no podien pagar se'ls derivava a serveis socials, però en el sentit no per condonar els deutes, sinó per facilitar uns majors terminis de pagament. Aquí la idea no és que aquests deutes no es paguin, sinó en alguns casos concrets, que hi ha impagament, veure fins a quin punt la llei ens permet fraccionar i ajornar més aquests pagaments justament per reduir l'impagament. Aquí he fet un exemple numèric, que això és un exemple de 4 números, però bé, una mica per posar números, per posar un exemple, una cosa que no quedi tan abstracta. D'aquests 7 milions que al final es repercutien via quotes, cada any assumint que s'inverteix el mateix, és 1,8 milions aproximadament. Això surt una quota anual mitjana de 2.000 euros que es fracciona en 2 pagaments. A més, coincideix amb la paga extra per ajudar que la gent pagui. Això tenim una quota cada 6 mesos de 1.100 euros. La primera quota es cobrava via una bestreta, és a dir, al moment que s'estan iniciant les obres, la segona a mitjans d'any. Aquest és un exemple simplificat de quin seria un flux de caixa que això podria representar per un ajuntament. Quan es comencen les obres o quan es comencen a certificar l'Ajuntament, avança els recursos, comença a cobrar les quotes, però no recupera els recursos del tot fins al cap d'un temps. Això genera una necessitat, potser, de finançament a curt termini. En aquest cas, l'Ajuntament
va assumir aquest finançament, ho va assumir amb els seus propis ingressos. Aquí també he assumit, atenció, que hi ha un percentatge d'impagament, que això ho podem tenir en compte des del principi, en aquest cas relativament baix, però bé, al final del procediment potser hi ha un percentatge del cost que no haurem aconseguit recuperar. Per què? Perquè hi ha hagut impagaments i aleshores ja potser anem a totes aquestes eines que hem considerat menys aplicables, entrem a les vies aquestes de constrenyiment, etc. El segon exemple, això és un exemple a partir d'una presentació que el van fer del Servei d'Equipaments de la Diputació, també l'he simplificat molt. Aquí, bàsicament, és veure com aquestes solucions alternatives d'urbanització, en alguns casos, poden representar una reducció de la despesa a repercutir als propietaris molt important, no? Amb la qual em sembla sent una mica simplista, no? Si un dels principals problemes és l'import de la inversió, com més reduïm aquest import, més facilitarem el procés, no? Aleshores, en aquest cas, recordar que la Diputació ofereix serveis als ajuntaments per realitzar o col·laborar a realitzar aquests estudis de com minimitzar el cost de la urbanització complint, evidentment, uns certs criteris normatius, de qualitat, etc. D'acord? Aquest tipus d'eina, evidentment, es pot combinar amb altres eines. Bé, tenim aquesta inversió màxima, gràcies a aquestes solucions alternatives l'aconseguim reduir, però bé, després d'això, en quins temps, en quins calendaris, com s'executarà, és a dir, quins impactes també tindrà això després, si hem de fer una xarxa d'abastament nova, com es paga l'obra, el seu manteniment, quin impacte tindrà sobre les taxes municipals, etc. Una qüestió que també comentava és que fins a quin punt el cost d'inversió es pot traslladar a una empresa concessionària. Després faré un comentari en relació a això de les concessions. I aquest és un exemple de combinació d'eines que és un exemple més abstracte. He volgut fer l'exemple primer, l'exemple més numèric, però aquí la idea és no pensem que una eina ens permetrà, o dues eines, sinó aquí la gràcia és justament, anem a veure, tenim ajuts per realitzar estudis previs de la situació urbanística, per analitzar la situació urbanística. Sabem que també tenim suport per aplicar solucions alternatives d'urbanització. Tot això té el seu impacte o pot quedar reflectit en un projecte d'urbanització que ja ens ha minimitzat el cost de la inversió. I amb la qual això tindrà un impacte en unes menors quotes d'urbanització. Bé, tenim aquest projecte d'urbanització, però això com concretem el calendari, com es aniran realitzant els pagaments, els cobraments. Bé, podem veure d'adequar el calendari de les obres de manera que això sigui més assumible per part de l'Ajuntament, si ha d'anar avançant pagaments, i per part dels propietaris. Podem fraccionar les quotes, podem demanar suport a la Diputació de Barcelona, inclús ja podem demanar suport a la Diputació, a l'Institut Català de Finances, per obtenir finançament. Aleshores, és un exemple concret de com aquestes eines es podrien combinar. Cessió d'aprofitament per pagar costos, aquesta me l'he saltat perquè aquesta dependrà, d'acord amb la llei actual del Tetrafos, de la llei d'urbanisme, dependrà també de la situació urbanística. En alguns casos, ara no recordo els percentatges, en funció del grau de consolidació de la urbanització,
els aprofitaments que han de cedir els propietaris de l'Ajuntament es poden destinar a pagar despeses o costos de l'urbanització. A sota tenim tot aquest tema, tota aquesta feina més de gestió de proximitat, d'identificar els propietaris i la visió general que nosaltres recomanem des que engeguem el projecte a l'esquerra fins que ja hem recepcionat i ja està funcionant, fer una previsió de l'impacte que això tindrà a l'hisenda local. D'acord? De la mà per aquests informes tècnics econòmics de les taxes municipals i una qüestió que ja escapa una mica aquest punt de vista més econòmic que nosaltres donem, però atenció, també ens sembla important fer una anàlisi de l'encaix legal en funció de la realitat de cada grup. Si en canvi anem a la modalitat de compensació, clar, aquí qui té la iniciativa és la Junta de Compensació, bàsicament la Junta de Compensació, amb la qual les eines que té a la seva disposició l'Ajuntament per ajudar a això són menors. D'acord? Bé. No em vull allargar molt bé. Aquest és un exemple de com estem organitzant les fitxes. Aleshores, hem ficat aquesta encaix legal perquè em sembla que és una qüestió també força transversal que planeja sobre les urbanitzacions amb dèficits i a vegades inclús en sentit contrari, perquè no és el cas que esperem trobar en més casos, però és que segons com també ens podem trobar en cas contrari, que es vulgui fer un procediment, una regularització via quotes d'urbanització, els veïns no estiguin d'acord, això acabi en un tribunal i un tribunal acabi considerant que aquesta urbanització ja es va recepcionar tàcitament. Per tant, també ens podríem trobar una situació contrària, amb la qual no creiem que sigui habitual ni la problemàtica general, però bé, que sapigueu que també teniu el suport de la Diputació per abordar aquestes qüestions. Aleshores, tema concessions, nosaltres hem volgut fer aquesta diapositiva perquè les concessions hem fet una fitxa diferenciada perquè ens sembla que és una forma diferenciada de finançar les inversions i la gestió dels serveis municipals. Aquí nosaltres no pretenem valorar alternatives de gestió ni donar a entendre que la concessió és millor o pitjor que una gestió municipal directa. La gestió municipal directa no apareix en les fitxes perquè entenem que ja està implícita a la resta de fitxes. D'acord? No dir que si la cosa segueix la via de quotes d'urbanització i l'Ajuntament recepciona i assumeix la gestió directa, doncs ja cobrirà les despeses via les taxes i via el seu pressupost. Aleshores, la realitat actual és que ja hi ha urbanitzacions, que hi ha concessions. D'acord? Amb la qual cosa, si anem a engegar un procediment de regularitzar una urbanització, potser ens trobem que algun servei ja està concessionat. I això ho hem de tenir en compte i, tenint en compte això, podem veure aquí també la relació amb la concessionària que estableixen aquests contractes vigents, quines implicacions pot tenir sobre les inversions que s'han de realitzar. Més en general, i això en alguns casos també podria ser una qüestió a tractar, també ens podem trobar una cosa que hi ha en la concessió, que és que una urbanització tingui contractes vigents amb empreses que li ofereixen serveis que no han estat recepcionats per l'Ajuntament. Això tampoc, no creiem que sigui la principal problemàtica, però algunes urbanitzacions s'hi poden trobar i això també és una cosa que haurà de tenir en compte. Per exemple, si hi ha una empresa que té entre particulars un contracte amb els propietaris, si es regularitza,
la infraestructura passarà a ser pública i el contracte passarà a ser nul de dret, no? Amb la qual cosa, això podria donar peu a indemnitzacions per l'empresa, no? No creiem que això sigui una problemàtica general, però bé, tinguem-ho en compte. I bé, és fer aquest comentari, aquesta idea d'atenció, pot ser gestió directa, gestió via concessió, això és una cosa que ja ha de valorar cada ajuntament. Nosaltres aquí no entrem a valorar-ho. El que passa que sí que pot ser una forma diferenciada de finançar algunes inversions. I aquesta fitxa final d'un caràcter més valoratiu és intentar donar una visió més operativa, una cosa que és més abstracta, que ho he vist fins ara, per on començar. Bé, això és el que proposem nosaltres. Sabem que aquí cada ajuntament ha de prendre les seves decisions, això és una suggerència. Aleshores, recordar que la Diputació de Barcelona, per diferents vies, però també via el catàleg de serveis, pot oferir suport als ajuntaments. Per nosaltres seria analitzar la situació urbanística i veure des d'un punt de vista més tècnic quines solucions d'urbanització o solucions alternatives d'urbanització podem aplicar, es poden aplicar per minimitzar el cost de la inversió. Això ja, a veure si ens permet almenys obtenir una primera estimació dels impactes pressupostaris, veure això en quin calendari es pot periodificar per tal que sigui assumible per l'Ajuntament i pels particulars. Veure, a partir també d'aquest calendari i d'aquest primer pressupost, quin impacte tindrà això a la hisenda local, inclús quin impacte pot tenir un cop ja tots els serveis s'hagin recepcionat, quin impacte pot tenir més a mig i llarg termini sobre el propi Ajuntament. Paral·lelament, hi ha eines encaminades a fer una anàlisi particular de cada UDO, de la situació legal normativa de cada UDO. Per exemple, quines infraestructures ja són públiques i quines encara no són públiques, si existeixen contractes preexistents per la provisió d'alguns serveis, si tenen concessions o contractes entre privats, si hi ha hagut recepcions parcials o recepcions per infraestructures, etc. Aquest anàlisi de la situació legal també permet acompanyar tota la qüestió de detecció d'ajudes d'ens superior pel finançament de projectes d'inversions i veure el seu grau o calibrar el seu grau d'aplicabilitat. Nosaltres pensem en la modalitat cooperació, com aquella modalitat a prioritzar, i després també a nivell municipal, aquí hi ha una feina dels ajuntaments, evidentment, d'aquesta identificació, aquest treball d'identificar exhaustivament els propietaris, contactar-los, parlar amb ells, etc. I en paral·lel que hem fet aquest pla d'etapes, aquest calendari, aquesta previsió pressupostària, valorar les possibilitats financeres del propi Ajuntament i els instruments de finançament supramunicipal que tenim. Reflexions finals, aquesta idea. Tenim algunes eines molt generals o transversals, però el que ens sembla també interessant és veure quin és aquell mix, aquella combinació d'eines que s'adapten més a la nostra situació, UDOs a problemàtiques compartides, però amb unes realitats molt heterogènies. El suport de la Diputació és ampli i nosaltres ens sembla que pot resultar molt important i fonamental, tant a nivell tècnic, com a nivell legal, com a nivell d'anàlisi econòmic. Tot i que la principal problemàtica sigui la inversió i com ho resolem a més curt termini, em sembla també important no perdre aquesta visió
a mitjà i a llarg termini de la sostenibilitat fiscal i sí, recomanem una anàlisi jurídica i això també podria ser una qüestió potser pels pròxims grups de treball, potser també més relacionat amb qüestions de regulació per assegurar les actuacions previstes, d'acord? Per evitar problemes d'al·legacions o problemes de caràcter jurídic més greus. I amb això ja concloc. No sé ara si teniu preguntes o per on vols continuar, Lorena. Doncs, bueno, sí, seria qüestió que si algú té preguntes o alguna qüestió a traslladar sobre tot el que has comentat, jo crec que queda completament identificat, no? I llistat aquelles qüestions jurídiques que tenim que clarificar, no? Per d'alguna manera donar continuïtat a aquest treball que heu fet. No sé si per al·lusions, l'organisme de gestió tributària o el Servei d'Equipaments i Espai Públic, em sembla que també estàveu per aquí. Diego, Marcos, no sé si voleu comentar alguna cosa. Jo crec que el tema dels estàndards d'urbanització, no? I les solucions alternatives d'urbanització més econòmiques és una qüestió que també des de Diputació hem treballat bastant i, per tant, jo crec que és una qüestió bastant abordada. No sé, algú té algun dubte, pregunta, reflexió respecte al que ha comentat el Bernat? Compartirem igualment a través de la comunitat la presentació d'avui i el recull final de les eines i tota la feina feta per el Gabinet d'Estudis Econòmics. Per tant, podreu reflexionar amb més calma si ho considereu pertinent. Però la idea que teníem és això. Si ara voleu traslladar algun dubte, alguna pregunta, alguna reflexió, si no, volíem fer una petita dinàmica participativa perquè ens donés a nosaltres eines de quines són les vostres principals necessitats en relació a tota la feina treballada fins ara per el Gabinet d'Estudis Econòmics i com podem continuar, no? Quines eines d'aquestes penseu que tenen més potencial o poden presentar més dificultats i per tant, ens aniria bé que de manera col·laborada entre tots les anéssim identificant com a possibles línies de continuïtat, que dèiem. Per tant, insisteixo, si teniu algun dubte, alguna pregunta, ara és el moment. O podeu aixecar la mà o traieu el silenci del micro directament. Si no, Bernat, si vols recuperar l'última diapositiva en la que us proposem una mica llançar aquest debat o analitzar o qüestionar sobretot aquests 3 blocs d'eines que veieu en pantalla, perquè, insisteixo, temes com els projectes d'urbanització ja ho hem treballat bastant, les eines fiscals, potser el que deia el Bernat, no queden per la fase posterior quan l'urbanització s'ha recepcionat. Per tant, us proposaríem fer una reflexió respecte a aquestes eines de pagament i de cobrament, respecte a les eines municipals, aquí on vosaltres, ajuntaments, teniu l'acció més directa i immediata, i les eines de gestió i anàlisi. Per tant, respecte a aquestes, si vols, Bernat, deixar de compartir i miro jo de posar en pantalla aquest Menti que hem preparat. Veig que algunes persones s'han de marxar. Les que no, sisplau, si podeu activar la càmera, millor, perquè per fer aquesta feina ens serà més útil. Però, insisteixo, miro de compartir aquest Menti. L'hauríeu de veure en pantalla, si m'ho podeu confirmar, encara que sigui així. Sí? Com us deia, dels 3 blocs que hem destacat en l'última diapositiva del Bernat, el primer bloc d'eines és aquest, les eines de pagament i cobrament. Llavors, us llancem 2 preguntes en relació a cadascun dels blocs. Primera pregunta, quina eina creieu que té més potencial o us interessa més poder aprofundir i que com a Servei d'Urbanisme de Diputació seguim aprofundint sobre ella? D'aquest primer bloc, insisteixo, de les eines de pagament i cobrament, podeu a través dels dispositius mòbils accedir amb aquest QR, amb una breu enquesta que s'us habilitarà
en el mòbil i simplement doncs, heu de seleccionar, doncs crec que teniu la possibilitat de seleccionar diverses. Per tant, si podeu seleccionar 2 o 3 d'aquestes eines que creieu que poden tenir més potencial o us interessaria més aprofundir, doncs ens marcarà a nosaltres la pauta per poder seguir treballant. Fins i tot si algú s'anima a fer la reflexió amb alçada, doncs endavant, però bueno, jo crec que és una eina que ens pot resultar útil. De fet, com no sé quantes persones haveu votat de moment, però aquí es destaquen doncs, algunes de les eines per igual, des del pagament en espècie que s'ha comentat, el constrenyiment i l'expropiació. Ara sembla que el fraccionament i l'ajornament de les quotes, no? Segurament us interessaria més poder aprofundir sobre aquesta i menys, doncs ara agafant menys pes el pagament en espècie, constrenyiment i expropiació o l'afecció de la finca, no? Que també ha sortit amb anterioritat. De fet, n'hi ha una eina, no? Que tampoc hem entrat al detall, se va explicar en el seu moment, és el tema del cens emfitèutic. És una eina que estava contemplada en la Llei 3/2009 d'urbanitzacions. En ser derogada la llei d'urbanitzacions, doncs aquesta eina no s'ha recuperat d'aquest redactat, no? S'han incorporat algunes consideracions en la disposició addicional 25a del text refós de la llei d'urbanisme, però aquesta no. Però bueno, pensàvem que en el recull d'eines era interessant contemplar-la també, perquè si no m'equivoco, Bernat, en la fitxa ho especificàvem amb la llei de barris, no? Sí que era una eina que també... Sí. Aquesta eina estava, com has comentat, aquesta figura, el cens emfitèutic, estava a la llei 2009 d'urbanitzacions amb dèficit. No ha passat a la disposició addicional 25a a l'actual text refós de la llei d'urbanisme, el que sí que és una figura que, per exemple, apareix a l'anomenada llei de barris i en el sentit s'introdueix per la idea de que hi ha ajudes públiques a propietaris. Si aquests propietaris venen la propietat abans de 10 anys, ara parlo de memòria, potser algun detall, que el sector públic pugui recuperar els fons, les ajudes que ha donat. Ara no em sortirà la paraula rescabalar-se dels recursos, de les ajudes que ha donat. Aleshores, jo, per exemple, aquí no he parat, però quan feia aquell diagrama amb colors i eines i tal, introduïa la idea de si un ajuntament dona prestacions socials per pagar les quotes, això també s'hauria d'analitzar, podria inspirar-se en aquesta idea de la llei de barris. Us donem una ajuda per pagar les quotes, però si veneu la propietat i guanyeu diners, aquestes ajudes les heu de tornar. Aleshores, aquesta, per exemple, és tal com s'utilitza, al meu entendre, el cens emfitèutic a la llei de barris actual. Sí. No tenim constància de que en matèria d'urbanitzacions s'hagi utilitzat aquest recurs, però és una possibilitat que contemplava la llei d'urbanitzacions i, per tant, per això l'havíem recuperat. Ha aparegut també el tema de la cessió d'aprofitament per equipaments i infraestructures. També sabeu, estava a la llei d'urbanitzacions, però aquesta mesura sí que s'ha mantingut en la disposició addicional 25a. Però igualment, de moment, el tema del fraccionament i l'ajornament de les quotes és el que sembla que genera més interès. I, si us sembla, passem a lo següent. Seria d'aquestes eines que haveu destacat, aquí simplement amb el QR és que volqueu totes aquelles dificultats o totes aquelles consideracions que trobeu que podrien dificultar la implementació, per exemple, del tema del fraccionament i l'ajornament de les quotes. Segurament si ha generat tant d'interès és perquè potser s'han identificat ja algunes dificultats per part d'alguns de vosaltres, alguns ajuntaments. Aquí simplement se suposa que és un camp en el que podeu introduir vosaltres el text i, per tant, les vostres reflexions anirien sortint en pantalla.
Igual, doncs, el que dèiem, no? Per el cens emfitèutic, doncs, potser la dificultat és que no ho coneixem en profunditat, no? I potser doncs, ens podríem plantejar com a Diputació de Barcelona doncs, aprofundir sobre les possibilitats d'aplicabilitat d'aquesta eina en relació a les urbanitzacions amb dèficits o alguna de les consideracions d'encaix legal que nosaltres hem destacat doncs, que caldria analitzar-ho legalment, però potser algun de vosaltres, Ajuntament, ens dieu no, és que nosaltres en aquest sentit ja hem tirat milles per aquí perquè, no sé, el secretari ens va dir el que sigui, bueno, no sé. Es tracta de recollir una mica el que us deia, no? Les dificultats o quins impediments respecte a aquestes primeres eines que havem vist doncs trobeu que poden dificultar la seva aplicabilitat en relació a les UDUs, no? El cost dels projectes d'urbanització, sí, evident, i el poc coneixement, imagino, d'alguna de les eines que hem comentat, com el cens emfitèutic, i si no, doncs aixequeu la mà, sisplau, poc coneixement, imagino que parleu d'aquesta eina o de qualsevol altra, no sé. Bernat, tu has aixecat la mà? Vols dir alguna cosa? Bé, comentar que, ara que ho penso, hem comentat que d'aquests 4 seminaris web que hem realitzat durant aquest any, així com totes de les reunions de preparació, etc., estem preparant un document final, un document en què una mica s'explicaran els plantejaments, els treballs realitzats, els resultats obtinguts i en forma d'annex hi haurà un annex on hi haurà una explicació de cada una d'aquestes eines. Aquest document encara l'estem tancant perquè el treball encara està realitzant, però calculem que en unes 3 setmanes, molt bé, no? Ja tinguem la versió definitiva o quasi definitiva. Amb la qual cosa esperem que aquestes fitxes serveixin també, el conjunt del document i les fitxes serveixin d'un element o de coneixement a disposició de la Diputació i dels municipis i dels ajuntaments. Sí, sí. De fet, poc coneixement, potser també aquí estem majorment representats arquitectes municipals, no? O tècnics municipals. Us vam insistir amb la convocatòria, doncs, si podien assistir avui també els vostres secretaris, interventors, perquè, com a tècnics municipals, doncs, controlem la nostra matèria, però potser no la matèria econòmica i, per tant, doncs, a veure si amb aquest document podem resoldre aquests dubtes. El tema de la normativa sectorial també ha sortit en moltes ocasions. I un apunt en relació a aquest tema que plantegeu, que els propietaris interioritzin l'obligació que tenen. En aquest sentit, anunciar, a veure, des del Servei d'Urbanisme estem treballant amb això perquè és prou coincident, no? Quan un ajuntament enceta el procés de regularització d'una urbanització, doncs, sempre aflora la necessitat de poder-li explicar de la millor manera possible als veïns quines obligacions tenen, no? I en aquest sentit, doncs, estem treballant i possiblement derivarà també amb la conformació d'un grup de treball segurament en relació al tema de la governança de les urbanitzacions, perquè estem treballant amb la possibilitat de és el primer que tenim en ment. Veurem al final d'aquest treball quina és la conclusió, però amb la possibilitat de que tots els ajuntaments que enceteu aquest procés poguéssiu acollir una espècie d'exposició, podríem dir, amb els vostres ajuntaments per tal de que expliquem quin és el procés de formació d'una ciutat i quines són les obligacions que al cap i a la fi, al final del procés, els veïns tenen i per què en aquestes urbanitzacions no s'ha produït d'una manera endreçada en el temps i ha derivat en unes obligacions en quotes d'urbanització que han d'assumir a posteriori. Llavors estem pensant si potser seria aquest format d'una exposició itinerant que pogués anar passant pels diferents ajuntaments, però independentment del format que pogués arribar a tenir, no sé si una exposició o quin format tindrà, sí que estem pensant de quina manera us podem ajudar a traslladar aquest missatge a la ciutadania perquè entenguin què és el que ha passat i quines són les seves obligacions. El coneixement de la situació social dels parcel·listes també és un altre tema. Fantàstic. Doncs, si us sembla, passem a la següent i ja és la penúltima. Respecte al segon i tercer bloc d'eines que haveu vist, dèiem que eren les eines municipals de gestió i d'anàlisi.
que teniu aquí llistades de manera breu. Quina o quines d'aquestes eines, insisteixo, podeu marcar 2 o 3, si no m'equivoco, creieu que té més potencial o sobre quina d'elles us interessaria aprofundir més o us interessaria que, com a Diputació de Barcelona, us puguem donar un millor suport. Han sortit coses des de les concessions, les prestacions municipals d'urgència, que algun ajuntament ho ha fet, la gestió de la proximitat, els informes tècnics econòmics de les taxes municipals que comentava el Bernat també, o l'anàlisi de l'equilibri entre els barris. Això també és una qüestió recurrent que ha anat sortint sempre que he parlat de les qüestions econòmiques de les urbanitzacions i de manera comparada amb els altres barris del municipi. Per tant, si podeu, amb el QR, accedir a l'enquesta i assenyalar això, un parell o 3 que us siguin més importants, ens serien d'utilitat per reconduir la nostra feina. La identificació i la gestió dels propietaris, és el que de moment, que tingueu eines, imagino, per poder identificar els propietaris. No sé si qui ha escollit aquesta opció, si ens podeu concretar una mica més com a Diputació de Barcelona, pensem en alguna manera que us podem ajudar en aquest sentit, en la identificació i la gestió dels propietaris? Podeu aixecar la mà, total llibertat. Continua sent aquest tema el que més us preocupa, la identificació i la gestió dels propietaris. Aquí vosaltres, Cristina, imagino que us hi trobeu, amb aquesta qüestió directament. Sí, i aquí intentem ajudar al màxim els ajuntaments perquè, clar, al gestionar l'IBI, està clar que el titular de les quotes ha de ser el titular de l'IBI, no? I en principi, a vegades el problema és que hi ha parcel·les d'aquestes que inclús estan sense edificar o que a vegades et venen d'herències, no? Vull dir que surt a nom d'herència yacente i aquí ja tens més problemes, de trobar de qui és aquella parcel·la, no és tan senzill, I vosaltres ajudeu una mica en aquesta tasca de cercar una mica... Sí, sens dubte, sempre. Igual que amb les contribucions especials, moltes vegades els ajuntaments fan aquests creuaments per saber qui hi ha. Sí, això cap problema. Perfecte. Tenim una mà aixecada, Ajuntament de Sentmenat? Endavant. Hola, bon dia. Bon dia. Una pregunta, Lorena, perquè pel tema de subvencions municipals per obres, o sigui, es contempla alguna via d'ajut en aquest sentit? Vull dir que realment sigui per l'execució de l'obra d'urbanització, en aquestes urbanitzacions amb dèficit, que puguem demanar a l'Ajuntament, tot i que repercutirà en executar una urbanització que hauria de córrer a càrrec dels particulars de l'àmbit? Bernat, no sé si aixeques la mà perquè vols respondre. Sí, ara et miraré que preguntis perquè, de fet, ara com no he explicat aquesta eina, de fet, aquesta és una de les poques eines que en aquest cas està pensada per modalitat de compensació. És a dir, alguns ajuntaments han aprovat ajudes destinades a l'entitat urbanitzadora, la Junta de Compensació, per les obres que estava assumint i realitzant. Això és a dir, això és una subvenció de l'Ajuntament a la Junta de Compensació, que en general aquelles que m'he identificat són de petita quantia, més relacionades amb els projectes d'urbanització previs. Aquesta és una subvenció del municipi a la Junta de Compensació. No és una subvenció que rebi el municipi per part d'un ens superior. Actualment no hem localitzat línies de subvencions concretes per obres en urbanitzacions. Aleshores, dit això, sí que la Diputació de Barcelona dona suport tècnic per estudis previs o pel propi projecte d'urbanització, amb la qual cosa, però l'ajuda, si no ho recordo malament, als ajuntaments que actuïn en modalitat de cooperació. I això té un impacte sobre el cost, però és un impacte
relativament és en relació amb tot el cost de l'obra. L'altra qüestió, que això sí que són unes eines que estaven marcades en taronja, és que nosaltres tenim la pregunta, ara, per exemple, què passa si una infraestructura és de titularitat pública, perquè l'Ajuntament inclús potser l'ha inscrit al registre de propietat, a les sessions obligatòries, els ajuntaments poden inscriure'ls al registre de la propietat, encara que no s'hagin estat recepcionades formalment. Per exemple, què passa si una infraestructura d'una UDO és de titularitat pública i, a més, l'Ajuntament ha fet una concessió sobre aquesta infraestructura, però no hi ha hagut l'acte de recepció. Què passa si s'obre una convocatòria per tema d'eficiència energètica o eficiència de les xarxes d'abastament d'aigua? Aleshores, aquí nosaltres el que estem recomanant és que es faci una anàlisi d'aquest cas per veure fins a quin punt aquestes infraestructures que ja són públiques, veure, ja no seria una subvenció per obres a UDO, sinó per veure fins a quin punt es pot accedir a algun tipus d'ajuda o subvenció per millorar aquestes infraestructures que ja són públiques, no? Però nosaltres aquí no podem donar la resposta definitiva perquè ja de passa. I, per últim, si em deixes veure un moment, hi ha una altra derivada. Què passarà ara que hi ha la possibilitat de recepcionar infraestructures? En principi, una infraestructura es recepciona perquè ja està en bon estat. Però què passarà si l'Ajuntament fa la recepció de la infraestructura? Què passarà si al cap de 2 o 3 anys, per exemple, s'aproven subvencions de la Generalitat per millorar aquest tipus d'infraestructures? Clar, això és una pregunta nova, que no tenim experiència amb això, però què passa? Sí. Digues. Sí, perdoneu, això no ho he acabat d'entendre. Què vol dir la possibilitat que es recepcioni una infraestructura? Vol dir que en comptes d'haver de fer l'obra d'urbanització completa puguem fraccionar o fer execució per fases, com ara només fem el clavegueram i l'Ajuntament és capaç de recepcionar les obres de clavegueram com anar trossejant el projecte d'urbanització per fases? L'última modificació del text refós de la llei d'urbanisme permet, doncs, sí, fer les recepcions per infraestructures. Tenim dubtes de com s'ha de materialitzar i com es concretarà això. De fet, és una qüestió també que ha anat sortint amb els darrers webinars, però és una possibilitat contemplada a la llei d'urbanisme. Fins ara se'ns permetia fer la recepció per àmbits, àmbits geogràfics, podríem dir, però ara cap la possibilitat de fer-ho per infraestructures, també, sí. Això permet el text refós de la llei d'urbanisme. Sí, és la darrera novetat que es va incorporar, la darrera modificació. Igualment, un apunt en relació a les subvencions municipals per obres que plantejàveu la pregunta, i ara et dono pas, Diego, perquè clarifiques la recepció per infraestructures. Clar, jo recordo, Bernat, aquesta fitxa de les subvencions municipals per obres, que és quan un ajuntament dona, ho has explicat tu perfectament, però responia a un cas concret que ens havíem trobat, una experiència concreta d'un ajuntament que entenc que segurament no serà una solució generalitzada ni serà una possibilitat que de manera generalitzada pugueu molts de vosaltres ajuntaments implementar-la. Però sí que és una realitat que vam identificar i que vam pensar que com a mínim valia la pena contemplar-la. En tot cas, sí que podem posar o podem facilitar, Bernat, al municipi de referència que va aplicar aquesta eina. Ho dic per si a algun ajuntament li interessa, que puguin establir contacte directament i preguntar més detalls, no? Sí, això està documentat al document que estem preparant. En general, aquí no hem anat no hem treballat o no hem anat citant els ajuntaments concrets, però evidentment que això deriva ara no me'n recordo quin municipi, però que sí, que anava donant ajudes a una quantia, tampoc no... Al final, qui ha d'assumir les obres són els propietaris, i aquesta actuació, aquesta fitxa, l'hem posat en aquest quadre taronja d'atenció. Però sí, era un ajuntament que anava aprovant unes ajudes d'una quantia relativament petita
però per contribuir a que la Junta de Compensació, la Junta de Propietaris, anés tirant endavant els projectes. Sí, el que està clar és que no tenim la llei d'urbanitzacions en vigor, no la tenim dotada d'un fons econòmic i, per tant, no tenim un suport o un fons econòmic com venia en el seu dia per part de la Generalitat. Tenim la llei de barris, que semblava que en la seva definició de l'àmbit d'aplicació donava a entendre o ens va donar a entendre que potser podrien entrar les urbanitzacions. Ens consta que algun ajuntament no s'ha presentat, ha presentat alguna urbanització, veurem el que passa, però sí que és veritat que ara mateix no tenim un fons econòmic de suport a les urbanitzacions per vosaltres ajuntaments des de cap administració supramunicipal. Diego, endavant. Diego, del Servei d'Equipaments i Espai Públic, de Diputació. Sí, respecte a la recepció per serveis, deixa'm dir dues coses en direccions una mica diferents. Una, per posar una mica aigua al vi, rebre els serveis per separat inevitablement tindrà sobrecost perquè, com a mínim, l'enderroc i reposició de paviments, que en algun dels serveis representa força, l'acabaràs fent per duplicat, diguem, perquè atacaràs els paviments de nou segur. En fi, com a mínim aquesta advertència. Per tant, si parteixes d'un projecte, el total no serà, variarà, diguem, això per una banda. Per una altra banda, sí que és molt interessant. M'explico. Bona part dels problemes de les urbanitzacions, d'aquestes UDUs, no són obres no fetes, diguéssim. Aquests dèficits urbanístics no són serveis no executats, sinó la part del lleó dels costos són serveis que potser parcialment no estaven executats, alguna cosa de l'urbanització, en fi, hi ha situacions, però són serveis que passats 40 anys ja són obsolets i el tècnic municipal o l'Ajuntament, diguem, no els pot rebre perquè ha canviat la normativa, perquè han esgotat la seva vida útil, perquè, en fi, bàsicament per aquests dos motius. Per tant, si tens algun servei en condicions de rebre'l, és molt interessant rebre'l, o que amb molt poc esforç el puguis rebre, és molt interessant rebre'l, perquè si no aquesta situació te la pots trobar d'aquí 10 o 15 anys, que les normatives van canviant i els serveis van envellint. Són dues coses que fan que cadascun dels serveis, al cap d'un temps, no es puguin rebre, o perquè s'han gastat, diguem, deixem-ho dir així, o perquè la normativa modifica, sabem que la normativa sectorial modifica i modifica i modifica i per tant, arriba un punt que no compleix, d'acord? S'entén una mica el que dic? Sí, perfectament, Diego, i gràcies per l'aclariment. Jo us demanaria, ja són i 28, ens queden un parell de minuts, si podeu, doncs, aquesta és l'última diapositiva respecte a les eines municipals de gestió i anàlisis que acabeu de seleccionar, doncs, quines dificultats trobaríeu per la seva implementació. Si podeu, amb el QR, doncs, anar introduint les respostes. En paral·lel, dono pas a Yolanda Martínez, Ajuntament de Molins de Rei, oi? Sí, hola, bones. No, jo en relació al finançament, que ha sortit un moment el tema de la llei de barris, quan et llegeixes la llei també sembla que aquestes urbanitzacions per poder optar a les subvencions haurien d'estar d'alguna manera connectades a la trama urbana consolidada, no? Quan normalment, o almenys el que ens passa a Molins de Rei, les tenim aïllades, diguéssim, dintre d'un espai natural, no? Aleshores, creiem que de facto, o sigui, aquesta llei ens exclou de cares a demanar una subvenció. No sé si això ho teniu avaluat o si coincidiu en aquest anàlisi o en la lectura. A veure, ja et dic, explicitat que les urbanitzacions queden fora no està. Amb els primers redactats del decret sí que ens semblava que en la definició de l'àmbit d'aplicació parlava com d'uns àmbits no regularitzats, o utilitzava una expressió que semblava que feia pensar que les urbanitzacions entrarien. Però sí que és veritat, pel que dius de l'aïllament i fins i tot altres indicadors que fa servir, que és el tema de la renda, si no m'equivoco, que ho has de calcular d'una determinada fórmula. La qüestió és que, per exemple, al Maresme nosaltres sí que ens hem trobat que n'hi ha moltes urbanitzacions que tenen dèficits i estan en continuïtat amb la trama urbana i, per tant, aquestes sí que podrien entrar. Però igualment, per algunes converses que hem tingut amb la Generalitat, no està pensada aquesta llei de barris per les urbanitzacions amb dèficits. Però insisteixo, malgrat això,
Alguns ajuntaments ens consta que s'han presentat i veurem què passa, però explícitament no queden fora. Però la llei de barris no està pensada per les urbanitzacions, el que caldria és una altra llei d'urbanitzacions o dotar econòmicament de la llei 3/2009. Sí, completament d'acord. No us animeu, vinga, per favor, la vostra aportació és el que ens ajudarà a nosaltres a poder seguir i poder-vos donar un millor suport. Per tant, doncs, si us sembla, són les 11:30, ho podem deixar aquí, però si podeu fer, manifestar una mica les principals dificultats que trobareu amb la implementació, si feu servir el QR, a mi ens seguiran apareixent en pantalla, malgrat ara ens despedim ja del webinar, i per tant per nosaltres és una informació molt útil. Saber de vosaltres de primeríssima mà en què us podem ajudar. Però en tot cas, res més, si us sembla, si ningú aixeca la mà, mentre aneu introduint aquí el que penseu, la vostra opinió respecte al que necessiteu. Ho deixem aquí i, insisteixo, hem començat dient, aquest era l'últim webinar del grup de treball de finançament de les urbanitzacions. Per tant, ja el proper pas serà el tancament oficial d'aquest grup de treball. Us compartirem en la comunitat el document que deia el Bernat, la presentació d'avui, l'enregistrament de la presentació d'avui, per si algú no ho ha pogut visualitzar, quedarà guardat en la comunitat. I res, nosaltres seguim treballant, mirarem de donar línies de continuïtat al que ha sortit en el marc d'aquest grup de treball. Intentarem encetar altres coses, com us deia, el grup de treball segurament de governança i veure com us podem ajudar a explicar a la ciutadania quines són les seves obligacions en el marc d'aquestes urbanitzacions. I per tant, res més. Si us sembla, ho deixem aquí. I opcions jurídicament no clares, sí, mirarem a veure com les podem clarificar.